tothom. Sembla que juguem una mica al joc de les cadires. Ja estem assegudes, jo seré molt breu. Sé que heu vingut a escoltar la Teresa i avui és la part important. Deixeu-me, però, començar dient i agraint especialment al Jan Bosco. Ell ha sigut bastant humil, ha parlat a l'inici, però aquest cicle no seria possible sense ell. És a dir, és la veritable ànima darrere el cicle. Jo recordo que al principi, quan va comentar, li deia, vols dir, jo no ho veig viable, això són moltes conferències. És d'aquells moments que dius, n'estàs segur? Ell hi va creure amb valentia i crec que se li ha de reconèixer aquesta tasca. I ell deia, vull que les dones parlin. Bé, però a vegades les dones també poden anar acompanyades d'homes que defensen o treballen per les dones. A l'hora de presentar la Teresa és difícil, és algú que surt al Polònia. Què més vols al nostre país, en certa manera? La Mar m'ha preguntat, com vols que et presenti? M'he oblidat de dir-li, el que vulguis excepte dir que surts al Polònia. És el primer que diu. Està bé, no passa res. Ara bé. No passa res. Després d'aquest inici tan exitós, ja tot va la baixada. Com deia, en certa manera la Teresa és una persona, jo la definiria com una persona que dissenteix. I dissentir és un acte de resistència, consciència i coratge, i la Teresa ho fa gairebé diàriament. Com a sociòlegs, jo soc sociòloga i per tant és d'on parlo generalment, diem que tots ens empenya a viure en conformitat amb la norma, a respectar l'ordre social, a reproduir l'estatus quo. Generalment tots nosaltres som col·laboradors de l'ordre social en la nostra activitat quotidiana i diària. En moments determinats, però, hi ha canvis socials i hi ha un moment en el qual es pot capgirar aquesta situació. Quan pensem en revolucions, l'imaginari sovint ens porta a la Revolució Francesa, a les grans batalles, en els grans moments, però també com a sociòlegs diem que generalment les revolucions són en el petit gest, en el petit detall, en capgirar aquella situació quotidiana que tu esperaves que seria d'una manera i algú la transforma en aquell moment determinat en qual l'estereotip resulta que canvia, l'estereotip aquell que tu, la definició que havies definit prèviament, aquella mirada, aquella situació social que tu et pensaves que aniria cap a un cantó, va cap a un altre. I com és que a vegades aquestes situacions socials, aquests espais petits, aquests contextos determinats canvien, es transformen i es modifiquen? Doncs sovint és per l'acció de determinades persones que capgiren l'ordre de les situacions, capgiren l'ordre d'allò que els hi havia tocat o l'ordre d'allò que era esperable en una situació determinada. I jo pensava, realment la Teresa, en certa manera, capgira les expectatives del món donat per descomptat, capgira les expectatives d'aquest món de la vida, perquè es posa a ser monja i a més amb hàbit en un moment de descrèdit de la religió, en un moment de secularització en un país com el nostre, es posa a fer política i a reivindicar la política en un moment de descrèdit de la política, tot i que ara mateix a Catalunya sembla que no, però en un moment de tendència europea de descrèdit de la política. I es posa també a reivindicar els sabers alternatius, els coneixements que des de la perifèria, des dels marges, des dels llindars, qüestionen el que és l'estatus quo i el pensament dominant. I ho fa des d'una trajectòria sòlida. Ella, suposo que la majoria ho sabeu, però és llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, és doctora en Salut Pública per la Universitat de Barcelona, és doctora en Teologia per la Facultat de Teologia de Catalunya, té el màster de la Harvard Divinity School, per tant és una persona amb una trajectòria científica acreditada, i per aquest motiu li agraïm encara més la seva dissensió. És a partir i a través de la seva dissensió que moltes vegades els altres també pensem que la societat és possible aturar la rodeta, és possible trencar la rutina, trencar l'ordre establert i qüestionar el món donat per descomptat. Així que li agraeixo molt a la Teresa que sigui aquí i li dono la paraula. Gràcies, Mar. No l'aplaudim. No. És que sembla que ho tinguem conxorxat perquè jo començaré dient la teologia feminista és una teologia crítica. Això és la meva primera frase. Llavors, bé, abans de ja entrar en matèria, també agrair a tots els que heu fet possible que aquest cicle comenci, que sigui avui aquí, i m'ha agradat que un de la taula ha dit que el Jan Bosco, que no sé on se n'ha anat, té aquesta, diríem, aquesta manera d'expressar-se. No sé els 3 adjectius que t'han dit, però he pensat tots 3, jo els refermo, no? Que han dit que eres... Qui ho ha dit, això? Ha dit que era, sí, empàtic o convincent i entusiasmador i una cosa així. Bé, doncs que t'has sorprès que diguéssim que sí, però enmig d'un horari o d'un calendari que és molt
atapeït de coses, jo procuro, intento, no entrar també en una rodeta amb això i fer una selecció d'actes que participo en funció de la importància que tinguin els qui els demanen, sinó que moltes vegades em deixo guiar per l'esperit que em sembla que té el qui ho demana, i el teu esperit és el que ha fet possible que això avui funcionés. Doncs bé, dit això, la intervenció meva, quanta estona he de parlar? 45 minuts, Comencem a les 7 i després tindrem debat. Molt bé, doncs en aquests 45 minuts, que procuraré ser puntual, tinc com dues parts de la intervenció. La primera és una introducció amb això de la teologia feminista de l'alliberament, què entenc per teologia feminista de l'alliberament, situar això i després entrar en el que és la segona part del títol, què vull dir amb aquest donar a llum la llum. I si us hi heu fixat en el títol, és donar a llum en minúscula, la llum en majúscula. Per tant, té a veure amb aquesta manera en què Déu és present en el món i no és present si no és a través de les persones, i aquesta metàfora eminentment femenina del donar a llum, del parir, serà la que m'agradarà desenvolupar en la segona part. Però primer, la part d'introducció. Teologia feminista de l'alliberament. Començo dient que la teologia feminista l'emmarco a dintre del que s'anomenen teologies, o encara més ampli, pensament crític. I un pensament crític, per definició, és un pensament que té un punt de partença que és una contradicció. Si tu no experimentes una contradicció, aquesta paraula crític no té, diríem, cabuda en la teva experiència, perquè tu fas, no sé, potser vas amb la rodeta, com deia la Mar, o potser no tens una rodeta i ets una persona molt lliure, però no trobes dificultats, i per tant pot ser una persona, com dic, molt lliure i molt capaç de no moure't per patrons, però si ningú no et posa traves en el camí, doncs aquesta paraula crítica jo crec que tampoc no té context vital per expressar-la. Sobretot quan parlem d'això de la crítica és quan hi ha una contradicció entre què? Pot ser entre diverses coses. En la major part dels casos, i ara ja m'aniré centrant en el que és la teologia feminista, la contradicció s'experimenta entre l'experiència personal i els textos sagrats d'una determinada religió, en aquest cas serà la cristiana, però això s'aplica a totes les religions. La meva experiència personal pot ser que entri en contradicció amb els textos que la meva tradició religiosa té com a textos sagrats o textos inspirats. O la meva experiència personal pot entrar en contradicció amb la tradició, no amb uns textos, però amb una tradició. Després posaré més exemples, però per ja començar a posar exemples. Per exemple, com a dona, si fos una dona casada o que visqués en parella, jo podria tenir l'experiència que la meva vida de casada és una vida on la voluntat de Déu passa per el tracte igualitari amb el meu espòs. Si tingués espòs, doncs aquest tracte igualitari que no col·loca a ningú per sobre de l'altre i que respecta aquesta relació d'interreciprocitat o aquesta relació interpersonal com a relació entre iguals. Això, posem el cas, pot ser la meva experiència. Bé, doncs, si jo tinc aquesta experiència de vida, jo agafo el text bíblic, trobaré passatges on es defensa en el text bíblic la subordinació de la dona en el baró. Per exemple, hi ha passatges en el Nou Testament, perquè no us penseu que això només és de l'Antic Testament, en el Nou Testament que diu les dones a l'església que callin. I si no entenen alguna cosa, quan arribin a casa que li preguntin al marit. Se suposa que ell sí que ho ha entès. O sigui, aquest text clarament no és compatible amb una visió d'igualtat. És un text que pressuposa un diferencial i que pressuposa una superioritat, en aquest cas de comprensió, i també una superioritat a l'hora de tenir marge de maniobra en l'assemblea religiosa del baró per sobre de la dona. Però, diguéssim, això és un exemple. Més exemples d'això. Hi ha un text, jo puc ser una dona que té una experiència del propi cos positiva, una experiència que el cos és un do de Déu i que les seves funcions vitals, inclosa la menstruació, és una cosa per donar gràcies a Déu, que la menstruació és font de vida i que, per tant, aquesta sang de la menstruació un cop al mes és una joia per mi d'experimentar-la, encara que pugui ocasionar alguna molèstia física. Bé, doncs, si jo soc una dona que té aquesta experiència, em puc trobar amb un text, que és el text del profeta Ezequiel, el capítol 36, i és el verset 17b. I m'ho sé tan exactament, i us ho cito exactament perquè els qui d'aquí sigueu catòlics o catòliques, aquest és el text, que és un dels 7 textos que es llegeixen la nit de Pasqua, que és la nit més sagrada de la litúrgia cristiana. En aquesta nit de Pasqua es llegeixen 7 textos i en el monestir, evidentment, ens preparem per la litúrgia i una vegada, un dels anys que jo estava preparant la litúrgia, em vaig fixar que aquest text d'Ezequiel
en la versió litúrgica que llegim la nit de Pasqua, llegirem d'Ezequiel, capítol 36, versets 16 al 17a, i després del 18 al 36. I vaig pensar, què deu dir el 17b? No? Això és com, què deu dir el verset 17b perquè sigui exclòs d'una forma tan específica d'una lectura amb aquesta nit tan important. I clar, vaig anar a buscar, perquè ho estava llegint del que és el leccionari, on hi ha la versió del text que llegirem a la litúrgia. Però si tu vas a buscar el text bíblic, et trobes el text íntegre, incloent-hi també el verset 17b. Doncs bé, en aquest text, si quan arribeu a casa us el reviseu, veureu que comença dient, és el Déu que parla en el poble i diu: oh, aquest poble pel qual jo he fet tant de bo, pel qual jo li he donat tot, i aquest poble a mi em deshonora. I em deshonora, i això és el que diu el verset 17b, diu: aquest deshonor és una immundícia com la sang de la menstruació. I clar, jo estic molt contenta que els responsables del leccionari catòlic hagin tret el verset 17b de la litúrgia del dia, la nit de Pasqua, perquè només faltaria que la nit més sagrada de l'any les dones i els barons haguéssim d'escoltar que la sang de la menstruació és una immundícia. Però, així com estic contenta que això s'hagi eliminat i s'hagi fet aquesta exèresi quasi quirúrgica de la segona part del verset 17, aleshores la pregunta és clara: i per què encara llegim els textos que diuen que les dones callin a l'Església? Perquè de vegades diuen, oh, és que ho diu aquí, si bé, el de la immundícia de la menstruació també ho diu, però ja no ens atrevim a posar-ho, no? Doncs si allà hem triat no posar-ho, com és que encara en el que és el leccionari incloem aquests passatges que sí que deixen constància que hi ha una voluntat de Déu, perquè també aquest text d'Ezequiel posa això de la immundícia en boca de Déu. Per tant, si un vol ser literalista bíblic, diria, escolti, qui ho diu? Ja em sap greu a mi que ho digui, però Déu ho pensa perquè qui ho diu? Veieu la crítica que estic fent al literalisme bíblic, no? Si nosaltres agafem la Bíblia encara estaríem matant a cops de pedra els leprosos o allunyant-los de les nostres comunitats. Està clar que una teologia que es prengui seriosament la seva base bíblica, o en qualsevol religió la seva base escripturística, però ara ja parlaré en concret de la cristiana, perquè hi ha diversitat entre les religions i hi ha religions que consideren els seus textos dictats directament per Déu. Llavors aquí tenen unes altres, diríem, estratègies d'exegesi per poder fer aquesta teologia crítica. Però en la religió, o en l'àmbit o la versió catòlica del cristianisme, els textos bíblics es consideren textos inspirats, però no textos dictats. I es considera essencial a la teologia, aquesta paraula es diu hermenèutica, això és la interpretació dels textos. Per tant, la responsabilitat de la interpretació és que en el cristianisme, i en concret també per ser, diríem, curosa amb la pluralitat que hi ha. Hi ha moltes esglésies cristianes, jo he fet, com ha dit la Mar, el Master of Divinity als Estats Units, i quan jo vaig estudiar allà, que era l'any 92 al 95, del 92 al 95, hi havia 253 esglésies cristianes als Estats Units. Per tant, jo no puc parlar en nom de totes i algunes d'aquestes esglésies són fonamentalistes i, per tant, tot això que estic dient de la interpretació bíblica ho rebutgen. Però l'Església Catòlica no ho rebutja, parla d'hermenèutica i parla de la necessitat d'interpretar i, per tant, de responsabilitzar-se per la interpretació que fas dels textos. Aquesta inspiració vol dir que els que van escriure aquests textos van redactar-los inspirats per aquest amor absolut i intel·ligència absoluta que és Déu. Però aquest amor absolut i aquesta intel·ligència absolutes, abans d'arribar a la pàgina, van passar per un cap i un cor que no són absoluts i que tenen els seus límits també culturals. I per tant, el text que ara tenim diu a la diríem, doctrina de la inspiració catòlica, diu aquest text prové de la inspiració de Déu, però s'ha d'interpretar. I això és la hermenèutica i és la responsabilitat. I per tant, en darrer terme, el que és la revelació no és el text en si mateix, sinó que és la interacció entre la comunitat que interpreta i aquest text que la tradició ens ha llegat. Anem bé de moment? Poso una mica més d'exemples per això, perquè he dit la contradicció entre la meva experiència i el text bíblic, però, diguéssim, hi ha més possibilitats de contradicció que puguin ser punt de partença d'una teologia crítica o d'un pensament crític. De vegades la contradicció no està entre la meva experiència i el text, sinó entre un text i un altre text, que tots dos són d'aquest text revelat. Per exemple, he parlat ja dels textos que diuen que la dona, quan arribi a casa, li pregunti al baró, podria citar també la carta als Efesis, que diu que Crist és el cap de l'Església i el baró és el cap de la dona.
Aquí també tornem a tenir una altra expressió de subordinació. Però hi ha una altra carta, que és la carta als Gàlates, això és el capítol 3, el verset 28, que diu: en Crist Jesús no hi ha ni home ni dona, ni baró ni dona. Donant a entendre, també diu, no hi ha ni jueu ni grec, no hi ha ni senyor ni esclau, donant a entendre que en Jesús aquestes diferències es veuen superades. Per tant, la carta als Gàlates sembla que ens estigui parlant d'una igualtat. La carta als Efesis d'una subordinació. Això és una contradicció no entre la meva experiència i el text, sinó entre un text i un altre text. N'hi ha més de contradiccions, però per no allargar-me en aquest punt, passo a dir les 3 característiques que em sembla que són essencials per una teòloga feminista. No n'hi ha prou amb la contradicció. La contradicció és la primera. Però si jo experimento la contradicció, i també la puc experimentar en altres àmbits, evidentment, si jo sóc una persona homosexual i em trobo un text que diu les persones homosexuals són expulsades de la comunitat, doncs tindré la mateixa, diríem, situació que us estic explicant. En tots aquests casos, la contradicció és el punt de partença, però no n'hi ha prou per tenir un teòleg o teòloga crítica amb l'experiència de contradicció, perquè de vegades l'experiència de contradicció es resol a favor no de la pròpia experiència, sinó a favor de la tradició del text. Jo puc dir, mira, jo entenia que la igualtat amb el meu company és el que Déu vol, però ara he vist a la Bíblia que diu que no, doncs la Bíblia té raó. I jo intento suprimir la meva pròpia experiència. Això, evidentment, que en l'àmbit, sobretot de l'homosexualitat, s'ha fet i, per desgràcia, encara se segueix fent avui. Persones que, sincerament, viuen la seva sexualitat com amb orientació homosexual i que troben passatges que els hi diuen, perquè aquí també hauríem de fer exegesi crítica, que els hi diuen que s'han d'interpretar d'aquesta manera com una condemna per part de Déu a la homosexualitat i aleshores volen acceptar, volen adaptar-se a aquesta condemna i per tant se sotmeten a tractaments que intenten alliberar-los del que se suposa que el text bíblic els està dient que és antinatura. M'explico, amb això? Llavors, si tu respons a la contradicció intentant resoldre-la en contra de la pròpia experiència o del propi criteri, fiant-te d'una autoritat externa, sigui el text bíblic, sigui la tradició, siguin les autoritats eclesiàstiques, evidentment que tu no estàs desenrotllant un pensament crític. Tu el que estàs fent és intentant adaptar i fent el que pots. Per tant, primera característica, experiència de contradicció. Segona és presa de postura personal a favor del propi criteri o de la pròpia experiència, del criteri o l'experiència del propi grup que està en contradicció amb el text o amb la tradició o amb l'autoritat. I direu, bueno, amb aquests ja en tenim prou. No, encara falta una tercera. Perquè podria ser que així com és possible que, havent experimentat tu la contradicció, diríem que deslegitimis la pròpia experiència i intentis sotmetre't al statu quo, o el que deia la Mar abans, el que ja hi ha, també és possible que en el moment que tu el que fas és plantejar l'argument a favor del canvi, de dir aquesta interpretació bíblica ha de canviar, això no és compatible, no és coherent, pot ser, evidentment, i en la història ha passat, poc, però ha passat, pot ser que l'autoritat eclesiàstica corresponent digui escolti, té raó vostè, i canviï la interpretació. Pot ser que sentin aquest argument, per exemple, el cas que us he dit, aquest verset s'elimina no perquè es vulgui amagar que Ezequiel diu això de la immundícia i la menstruació, sinó perquè no es vol perpetuar a dintre de la comunitat eclesial aquesta visió negativa de la menstruació. Per tant, en aquest cas, si diríem, les reivindicacions feministes fossin acollides i acceptades per les autoritats, en aquest cas eclesiàstiques, aleshores tampoc hi hauria pensament crític perquè ja estaríem en una situació de no confrontació. I ara sí, ja he acabat, les 3 característiques són, per tant, experimentar la contradicció, segona, presa de postura personal, que amb tota la humilitat i sense que això vulgui dir que un es pensa que té tota la raó i que en sap més que ningú, però vol dir que després de pensar-ho, de pregar-ho i de meditar-ho, sembla que allò s'ha de seguir mantenint. I com que a la història hi ha hagut molts exemples de persones que després primer han estat perseguides però després han estat fetes santes i que han fet exactament això, doncs amb una consciència, com us dic, d'humilitat i no de prepotència, una pot dir, doncs jo crec que això és el que em convenç més i per tant jo per fidelitat he de defensar aquesta postura encara que no sigui la postura oficial. Això és el segon. I el tercer és que l'oficialitat, almenys en un primer moment, no estiguin d'acord amb aquesta proposta de canvi, diríem. S'ha entès això? Això com a orientació. Llavors un altre aclariment, abans de passar a què vull dir amb donar llum a la llum, un altre aclariment que em penso que és potser conegut de tots i totes, però per si de cas, la distinció quina és? Entre, de vegades es diu teologia de les dones, teologia femenina, teologia feminista, no? Volguem dir, més o menys, és el mateix. Jo crec que és molt diferent.
teologia femenina i teologia feminista és molt diferent. Per què? Home, perquè les paraules sempre són limitades i no ens barallarem només per les paraules, però quan es parla de femení, en principi hauria de ser un adjectiu que val per tot allò que fa una dona. Una fèmina doncs, fa coses que li correspon l'adjectiu femení. Per tant, si una dona estés convençuda de la superioritat dels barons sobre les dones, i de fet n'hi ha de dones que creuen això, amb una versió extrema o no tan extrema. Per exemple, quan jo, que defenso l'ordinació de les dones a l'Església Catòlica, l'ordinació com a sacerdot, que puguin, al meu monestir, que totes les meves germanes són encantadores, però quan jo dic això, n'hi ha moltes, o algunes, que diuen si les dones no en saben de predicar. Bé, doncs elles estan convençudes d'això. Per tant, pot ser, això és una opinió que és femenina, perquè la que la diu és una fèmina, però no és feminista, perquè per ser feminista ha de complir el criteri de defensar la igualtat entre baró i dona. Tampoc, que això crec que aquí no cal dir-ho, però per si de cas, de vegades es diu el feminisme és el contrari del masclisme. El masclisme diu el baró per sobre de la dona i el feminisme diu la dona per sobre del baró. Doncs això, no dic jo que no hi hagi dones que ho pensin, però si mirem els textos de les teòlogues i també de les pensadores feministes des de l'inici del moviment feminista a finals del segle XIX, la reivindicació prevalent, ja dic, excepcions sempre se'n poden trobar, però la força i la reivindicació prevalent no és la superioritat de les dones per sobre dels barons, és la igualtat. És la necessitat i la bondat d'un tracte que respecti la dignitat en igualtat del baró i de la dona. I llavors ara, si continués per la via d'anar especificant el feminisme, podria parlar del feminisme de la igualtat, del de la diferència, però com que el que vull fer és desenrotllar la part del donar llum la llum, només un altre punt sobre teologia feminista per aclarir conceptes, que és, de vegades hi ha persones que diuen teologia feminista, per què posar-li un adjectiu a la teologia? Quan un fa teologia, que és una ciència prou complexa i prou, diríem, honorable, i això d'intentar posar paraules a l'experiència de Déu doncs ja costa prou, doncs ja n'hi ha prou en fer teologia, no cal posar-li una etiqueta. No? Això què és? És una forma de limitar què es vol dir teologia feminista. Està clar que per mi l'etiqueta feminista no és com si fos un calaixet de la teologia. O sigui, hi ha la teologia ampla i després hi ha un apartat com si fos el Departament d'Afers Religiosos, un altre al costat, no? Que es diu teologia feminista. Clar, perquè això voldria dir que n'hi ha un altre que no és feminista, no? Si ens ho imaginéssim així. I aquesta no és la meva aproximació. Jo crec que tota la teologia cristiana o és feminista o, a la meva manera d'entendre-ho, si no defensa la igualtat entre el baró i la dona, si no reconeix que aquesta igualtat encara no està assolida, aleshores el que és una teologia que jo entenc no és fidel a l'Evangeli. Per tant, tota la teologia entenc que ha de ser feminista. I llavors per què posar-hi l'adjectiu és per ajudar a visibilitzar, i aquí també els ponents de la taula han dit que difícil és de vegades visibilitzar realitats que existeixen, doncs visibilitzar que hi ha hagut una història on, quan es feia teologia, sense dir-li teologia esclavista, era esclavista. I per això val la pena dir teologia de l'alliberament. Quan es deia teologia i no es posava adjectiu, era una teologia que pressuposava la inferioritat de les dones. Per això posar l'adjectiu feminista és per visibilitzar una situació d'injustícia històrica, però no és per compartimentalitzar o per considerar com un tipus especial de teologia la teologia feminista. M'he explicat amb això? Perquè doncs això ho trobo molt important i llavors per continuar aclarint això hi ha qui diu no, però clar, això no pot ser perquè si es fa teologia feminista o es fa teologia afroamericana o es fa teologia de l'alliberament, això vol dir que la persona que fa la teologia ja té una causa, una cosa que vol defensar i això va en contra de la necessària neutralitat i objectivitat de la ciència, perquè un ha d'enfrontar-se amb els temes d'estudi des d'una posició d'objectivitat o de neutralitat. Això també és un gran tema de discussió contemporània i, òbviament, la primera observació en aquest tema és dir qui té la possibilitat d'abstraure's completament de les seves circumstàncies per adoptar aquesta visió objectiva o neutra. Això és el primer qüestionament, però jo en tinc un altre. Encara que algú ho aconseguís fer i tenir una visió objectiva i neutra de la realitat, que jo crec que això és impossible, i per tant més val dir quines són les causes que tu et motiven perquè tothom les conegui i et puguin criticar, però fins i tot si hi hagués algú que aconseguís aquesta mirada objectiva, aleshores faria una teologia que no tindria perill de ser esbiaixada, però que tindria el perill de ser irrellevant. De ser rellevant perquè no tindria engatjament social. Si llegim a la Bíblia aquestes expressions que es posen en boca de Déu i en totes les religions són expressions que identifiquen la injustícia i que van a buscar aquesta situació d'injustícia per poder revelar quina és la voluntat de Déu, que és que aquesta
interacció entre les persones sigui sempre una interacció que reconegui la plena dignitat i, en el cas del cristianisme, el fet que cada persona és imatge de Déu. Per tant, aquest perill, diguéssim, desbiaix. I l'última cosa, quan es fa, llavors el que és molt important, com que una teologia que parteix de la identificació d'una injustícia, com ara doncs, en el context de gènere, té el perill, i això és veritat, de ser esbiaixada, no? De defensar, diguéssim, una postura prèvia que ja està presa, aleshores és molt important les 3, diríem, màximes metodològiques que siguin el màxim d'acurades possibles. I aquestes màximes metodològiques, la primera és que no hi hagi ocultació de les fonts, que quan tu treballes en teologia feminista, doncs si tu vols dir que Hildegarda de Bingen era feminista i et trobes un text on Hildegarda de Bingen diu és que les dones de fet som inferiors, no l'agafis i l'amaguis a sota la taula que no el vegi ningú, perquè t'interessa promoure la Hildegarda de Bingen feminista. De fet, Hildegarda de Bingen té textos que es poden llegir com a subordinacionistes. Bueno, doncs no passa res, tu has de ser una científica honesta i per tant aquest text el poses i dius em sap greu perquè m'hauria agradat poder dir que Hildegarda de Bingen era feminista, però si no ho era, doncs no ho era, no passa res. N'hi ha moltes, per sort, abans i després d'ella que sí que ho eren, i Hildegarda de Bingen, tot i que no es pugui dir que defensava consistentment la igualtat entre barons i dones, sí que té igualment molts textos molt aprofitables, com per exemple el que diu que a les dones se les considera deshonorades per la sang de la menstruació i s'han de purificar, i en canvi els qui van a la guerra i maten un altre ser humà, aquests encara se'ls honora i se'ls aplaudeix. Doncs jo crec que aquest és un text molt important d'ella i per tant es pot treballar amb aquestes figures sense que, diríem, les hagis de forçar en el teu paradigma d'anàlisi. Això és el primer. El segon, que és un altre, són coses òbvies, però de vegades és important remarcar-les. Quan tu estudies també amb aquesta visió de justícia social i volent de justícia, en aquest cas de gènere, i volent demostrar que la importància que això té, tots els textos que estudiïs i totes les cites que facis, evidentment s'han de fer tenint en compte el context global, perquè de vegades s'agafa una cita, s'extreu d'un context i llavors sembla que li fas dir l'autor el que no és. Doncs, òbviament, això també s'ha de tenir en compte. I el tercer punt és el de sempre presentar l'argument del contrari en la seva versió millor, perquè això són 3 coses metodològiques bàsiques, però quan fem ciència, diguéssim, engatjada socialment, doncs potser val la pena remarcar-les. Doncs tot això formava part de la introducció de què entenc per teologia de l'alliberament i també, una darrera cosa, defensar la teologia de l'alliberament en el cas del feminisme, és a dir, tenir com a objectiu d'estudi com s'ha realitzat al llarg de la història aquest diferencial entre barons i dones, com encara avui s'està realitzant i com els textos i les tradicions religioses estan ajudant a que això es perpetuï. Tenir això en el punt de mira a l'hora de fer teologia no significa, evidentment, entrar en competència amb altres teòlogues i teòlegs que, per exemple, consideren el tema de la pobresa el seu tema principal o consideren el tema, com he dit abans, de la homosexualitat el seu tema principal. Qualsevol d'aquestes causes, diríem, són la concreció a l'espai i al temps, fer concret aquest compromís per la justícia que, en paraules de Jesús, diu «Veniu a mi, tots els qui esteu cansats i afeixugats, i jo us faré reposar». Aquesta promesa de Jesús, de Déu, que convida a trobar un espai on les càrregues puguin ser descarregades, on la persona pugui ser alliberada, aquest és el compromís bàsic, jo crec, de qualsevol teòleg o teòloga de l'alliberament. I com que la vida no es pot fer tot, cadascú concreta aquest compromís amb la causa que té més a prop o amb el context que també li és més proper. Doncs fet aquesta part, que era com introductòria, ara sí passo a què vull dir quan parlo de donar a llum la llum. Per començar aquest tema, començaré dient que hi ha moltes persones que, de fet, el tema de Déu avui en dia no es pot donar per suposat. Hi ha hagut moltes èpoques on la societat en el seu conjunt era una societat teista, era una societat que creia que el món ha estat fet per Déu i que el referent últim del món és Déu. A la societat contemporània això no es pot pressuposar i, de fet, hi ha una crítica que fan moltes vegades des dels àmbits ateus a les persones religioses, que és dir, clar, perquè la persona religiosa és que ja ho té tot solucionat. La persona religiosa refugia, això és la crítica bàsica, diguéssim, de Feuerbach, d'un filòsof de finals del segle XIX, finals del segle XIX, exacte, o finals del segle XVIII, de fet, principis del XIX, de Feuerbach, que és el tema de l'alienació. I això vol dir pensar que la persona necessita com un tutelatge extern
i de fet no pot enfrontar-se amb la seva pròpia dignitat, amb totes les seves dimensions, que el que fa és projectar a fora de la persona un poder, una força i unes capacitats que en realitat són de la persona. Això és una crítica que es fa fins avui des de l'ateisme i a mi m'agradarà desenrotllar aquesta metàfora de donar llum a la llum precisament per poder dialogar amb aquesta crítica i crear l'espai necessari per una teologia que crec que correspon amb aquest adjectiu de l'alliberament. Hi ha una noció que és una noció que ve de la càbala jueva del segle XVI, que és una noció que és, la paraula hebrea es diu tzimtzum, i aquesta paraula hebrea és una paraula que reflecteix què passa en l'acte de la creació. Quan Déu fa el món, nosaltres ens imaginem de vegades la creació del món com un acte d'expansió de Déu. Déu existia i quan crea el món crea una cosa que ara existeix a més de Déu. És com si Déu s'expandís en la creació del món. Hi ha moltes teologies que diuen, de fet, el món és una part de Déu, perquè és molt difícil concebre, metafísicament és una contradicció, imaginar que hi ha quelcom més enllà de Déu. És una contradicció perquè la noció de Déu és una noció que si la tens és la que ocupa tot l'espai i no pots imaginar que hi ha quelcom més enllà de Déu. Per tant, hi ha moltes teologies que es diuen panteistes que diuen no té sentit pensar el món més enllà de Déu, per tant ha d'estar dintre de Déu i ha de ser una part de Déu. Doncs bé, la teologia cristiana i també la jueva són teologies de l'alteritat. No diuen que el món és un tros de Déu o una part de Déu, sinó que el món realment és diferent de Déu. Però si diuen que és diferent de Déu, aleshores tenim aquest problema de dir doncs aquí hi ha Déu i hi ha alguna cosa que està a fora de Déu, que això també és una contradicció. M'explico amb això? Aleshores, aquesta noció de tzimtzum de la càbala jueva del segle XVI, aquest l'autor es diu Isaac Luria, el que fa aquests pensaments, ell va fer una proposta que a mi em sembla molt important recuperar en el segle XXI i és la següent. Isaac Luria diu, aquest acte expansiu de Déu és una contradicció en termes metafísics. Per tant, l'única manera que podem tenir un món que existeixi, que no sigui igual a Déu, que no sigui una part de Déu, que no sigui un tros de Déu i, per tant, controlat per Déu, que sigui veritablement altre i amb el qual Déu hi pugui tenir un diàleg d'alteritat, aquesta només hi ha una possibilitat, que és que Déu, abans de crear el món, ha de fer un acte no d'expansió, sinó un acte de retracció. El tzimtzum, aquesta paraula hebrea, vol dir, si el traduïm de l'hebreu, vol dir retracció o contracció. És un acte de fer espai, perquè pugui existir allò que és diferent. I un cop Déu ha fet aquest acte de fer espai, ara hi existeix un espai que abans no existia i que és un espai on Déu només hi podrà ser si nosaltres el convidem a ser-hi. Això és la noció de tzimtzum. I és una noció que a mi em sembla bàsica per defensar i fer compatible amb una visió religiosa i creient un tema molt important per la modernitat que es diu l'autonomia del món. Que no sigui el món pensat com un fragment de Déu. Llavors, per poder desenrotllar això, ara m'agradaria citar amb una autora del segle XVII, que és Maria de Ágreda, és una autora espanyola de Sòria, una monja, que va escriure un llibre que en el seu moment el van posar a l'índex perquè defensava la Immaculada Concepció, que és un dogma de l'Església Catòlica, però és un dogma del segle XIX. I en el segle XVII, quan va escriure Maria de Ágreda, doncs van posar el seu llibre en l'índex. Ella, en aquest llibre, ens parla de l'anunciació entre aquest passatge de l'Evangeli de Lluc on tenim aquesta relació de Maria amb aquest àngel, diguéssim, que li ve a fer una proposta que és si ella està disposada a quedar embarassada de Déu. En aquest passatge, Maria de Ágreda diu, hi ha una resposta que dona Maria de Natzaret que és, que ella diu, que es faci en mi segons la teva paraula. Quan Maria de Natzaret diu aquesta resposta, Maria de Ágreda, aquesta altra autora, diu a què s'està referint el text quan Maria de Natzaret contesta això? I va buscar quina és la primera paraula que en la Bíblia Déu pronuncia. Algú m'ho sap dir, quina és la primera? Segons el text bíblic, quines són les primeres paraules que Déu diu a la Bíblia? Com? Això va ser bo, ho diu 9 vegades al Gènesi, t'hi has apropat bastant, però n'hi ha una altra que és la primera paraula de tota la Bíblia que diu Déu. Algú sap?
Al principi és la primera paraula de la Bíblia, però no està en boca de Déu. No? La Bíblia comença dient, al principi existia que es faci la llum. Això, en la versió llatina, diguéssim, és fiat lux, però doncs, que es faci la llum és el primer que Déu pronuncia segons el text bíblic. Aleshores, Maria d'Àgreda, aquesta teòloga del segle XVII, diu això que es pronuncia al principi de la creació, això de quina llum s'està parlant? Ella fa una anàlisi i diu de quina llum estan parlant? Quan Déu diu al principi del Gènesi, abans dels 7 dies o 6 dies de la creació i el 7è del repòs, diu fiat lux, que es faci la llum, podríem pensar, home, és obvi, no?, que no és el llibre del Gènesi, doncs està parlant del sol, que es faci el sol perquè hi hagi llum, no? És bastant lògic. Però clar, si ara, quan aneu a casa, us mireu el llibre del Gènesi, veureu que segons el relat del Gènesi, el sol i les estrelles i la lluna es creen el dia quart. Per tant, si al principi, abans del dia 1, el primer que expressa aquest acte creador de Déu és que es faci la llum, no està parlant de la llum del sol. A més, perquè aquest Gènesi és el primer llibre que trobem a la Bíblia, però de fet els exegetes ens diuen que és un dels llibres tardans de la Bíblia. Segurament es va escriure en el segle V abans de Crist, quan els israelites van anar a l'exili, els van treure d'Israel, els van portar cap a Babilònia i a Babilònia van trobar una cultura que era molt més rica que la seva. Ells es pensaven que el temple de Jerusalem era el nou Mas i van arribar a Babilònia i van dir però sí que aquests són molt més potents i la majoria es van convertir a les religions babilòniques perquè doncs van quedar impactats per allò, amb aquesta noció de que tu ets del grup dels guanyadors, diguéssim, quan uns altres guanyen et canvies de bàndol. Però hi va haver una resta que es van mantenir fidels i aquests són els que van escriure un Gènesi que el van voler contraposar en el Gènesi que tenien en la cultura babilònica que es diu l'Enuma Elish. I és molt interessant, no és el meu tema d'avui, però només breument, és molt interessant comparar l'Enuma Elish, que es coneix, va ser trobat amb unes tauletes escrites en assiri i s'ha pogut reproduir, aquest relat del Gènesi segons els babilonis, comparar-lo amb el relat del Gènesi que tenim a la Bíblia. Perquè el més impactant per mi d'aquesta comparació és, en el relat babilònic, la creació, els babilonis deien que la creació de les persones ha estat feta perquè els déus puguin tenir algú que els hi facin d'esclaus. Perquè els déus llavors s'han de servir, s'han d'honorar, se'ls ha de portar menjar, se'ls han de portar ofrenes, perquè el Déu t'ha creat, perquè tu l'honoris. En el relat, i la cosa s'expressa sobretot perquè el relat del Gènesi babilònic diu durant 6 dies, Marduk, que és el nom del déu babiloni, Marduk crea tot el primer dia, segueix la mateixa pauta que el Gènesi, i el 7è dia Marduk descansa i els homes el serveixen. I els israelites agafen aquest relat de model, però fan alguns canvis. I el canvi més important que fan és que diuen i el 7è dia tothom descansa. I d'aquí ve el del repòs del dissabte, que és tan important, perquè el repòs del dissabte és per mostrar que la comprensió bíblica de la relació de les persones amb Déu no és una relació d'esclavatge, és una relació d'alliberament. Hem estat fets per celebrar amb Déu una festa. I això és la festa del 7è dia. I per això tenim unes setmanes que culminen amb un dia de repòs, no pels qui manen, no pels rics, no pels forts, sinó un dia de repòs que hauria de ser per tothom i, per desgràcia, que a vegades ho és menys, no? També en la societat nostra. Però aquest no era el tema d'avui. Torno amb això del quart dia. En el quart dia hi ha allò de la lluna i les estrelles i, a més en hebreu, si tinguéssim el text directe, fa gràcia, diguéssim, hi ha una ironia, perquè la paraula que es fa servir pel sol i per la lluna és com si els hi digués, no els hi diu els astres celestes, sinó que els hi diu com les llumanetes d'allà dalt, és com si digués les lamparetes d'allà dalt. I això ho fan expressament els israelites del segle V abans de Crist, és com una mica de burla amb la cultura babilònica, tan potent ella, però que adorava el sol. I ells, com que es creuen que adoren una realitat que ha fet el sol, doncs, quan parlen del sol, no en parlen amb respecte, sinó que en parlen volent dir això és una criatura de Déu, però no és Déu, Déu no és el sol. No? Llavors fan una mica d'ironia en el text. Doncs bé, si és el quart dia, el dia en què es fa el sol, tornem amb aquesta llum primera que dona títol a la meva conferència d'avui. De quina llum estem parlant? Que es faci la llum, diu Déu. I quina és aquesta llum, si no és la del sol? Algú té alguna idea? La paraula has dit, no, Anna? Ets tu, oi? Anna, estàs aquí. Vale. Doncs aquesta paraula, diguéssim, el text no ens ho diu, però Maria d'Àgreda, aquesta teòloga del segle XVII, diu que aquesta llum és la llum de la intel·ligibilitat. És a dir, que abans de poder fer el món, tu has de crear la intel·ligibilitat, el sentit.
que el sentit del món, diguéssim, aquest logos, per tant, la paraula també, no? Aquesta capacitat de que les coses tinguin sentit, aquest caos que la Bíblia diu, el món era un caos. No diu el món, diu existia una cosa que el text bíblic diu una paraula o dues que són tohu babohu. Això és hebreu també. I què vol dir tohu babohu? No ho sap ningú. Perquè només surt una vegada amb tot el text bíblic i amb tot el text hebreu, o sigui, l'hebreu només una vegada surt tohu babohu. I això es tradueix com a caos, o es tradueix, cadascú tradueix com pot, no? Els lingüistes, perquè només surt una vegada. Per tant, vol dir que hi havia alguna cosa, però el que segur que no hi havia era ordre en el sentit d'intel·ligibilitat. Nosaltres encara en català diem, de vegades, ara ho he vist, no? I vols dir que ho has entès. O es diu la il·lustració, i que el segle de les llums us sona, no? El segle de les llums com la il·lustració, aquest moment de racionalització de la mirada sobre el món, de dir, ara ho entenc, ara en lloc de mites estranys i de coses mistèriques, diguéssim, ara les coses tenen una lògica, tenen un sentit. Per tant, aquesta paraula llum està associada també en el llenguatge popular. Ara s'ha fet la llum, o ens has il·luminat, no? Es diu, i no vol dir que has anat allà amb un lot, sinó que has dit una cosa que ha fet la llum, la claredat. Aquesta noció de llum com a sentit. Doncs bé, aquest sentit que, segons el Gènesi, diu Fiat Lux, al principi, que només perquè hi ha un principi d'intel·ligibilitat de la realitat és possible després que hi hagi una creació material de les coses. Aquest és el que Maria d'Àgreda del segle XVII diu. Això, quan Maria de Natzaret diu que es faci en mi segons la teva paraula, només aleshores aquesta creació arriba a la seva plenitud. És a dir, que la creació per Maria d'Àgreda no és un acte només de Déu, sinó que és un acte que demana no només a Maria de Natzaret, perquè ara us vull dir, és molt interessant aquest capítol de Maria d'Àgreda, ella ho explica així, i li dona tota la importància, que és la primera autora que descriu l'anunciació, aquesta interacció entre Déu, aquest àngel de Déu i una dona, la descriu donant tota la importància a la subjectivitat de la dona. Estem al segle XVII, és també el moment on les literatures europees, a França, a Alemanya, també a Anglaterra, i també a l'estat espanyol o a Espanya, a la Hispània de l'època, perquè hi ha tot el segle d'or, es comença a fer espai a la literatura per a aquesta subjectivitat femenina. Doncs en aquest moment, Maria d'Àgreda descriu aquesta interacció i diu, Maria, quan li van fer la proposta a l'àngel, va fer una pausa. Va entrar dintre d'ella, s'ho va pensar, i es passa 3 pàgines descrivint el procés de presa de consciència de Maria, que és una novetat literària i també religiosa o teològica. I al final diu que és en aquest acte de Maria on aquesta llum que s'anuncia i que Déu comença o impulsa o possibilita, que dona les condicions de possibilitat al principi del Gènesi, en aquest acte lliure de Maria que diu sí, que es faci, és llavors quan aquesta llum és possible. I al final d'aquest capítol, amb tot el llibre de Maria d'Àgreda, té com una tècnica literària que diu, primer ella fa les seves explicacions i després posa un capítol o un afegit, com un apèndix a cada capítol, que és com Maria de Natzaret, que li ve a fer la crítica del capítol. O sigui, ell ha escrit el que li ha semblat, llavors ve Maria de Natzaret i li diu, bueno, aquest capítol t'ha quedat bastant bé, però, i li fa una crítica. Llavors, en aquest capítol concret, arriba Maria de Natzaret i li diu, no, aquest capítol t'ha quedat bastant bé, el de l'Anunciació, diu, però t'has deixat una cosa. Tu ho has explicat com si això fos una cosa que només em va passar a mi, aquesta, diríem, portar el sentit o portar la llum veritablement en el món, com si això jo ho hagués fet i jo fos l'única que ho ha fet. I diu, en el segle XVII, Maria de Natzaret, parlant amb aquesta altra Maria, li diu, això no tindria cap sentit si no entens, tu i tots els que et llegeixin, que això és el que Déu vol per cadascú i cadascuna de vosaltres. Que aquest acte co-creador, aquest acte sense el qual aquesta llum inicial es queda a les fosques, i si no mirem el món a veure si està ple de llum o està a les fosques, és perquè la part de Déu ja l'ha posada, però amb això sol no n'hi ha prou, falta la nostra part. I Maria, en aquest text, diu que això mateix que ell ha fet, i pots pensar doncs, amb ella d'una forma biològica, tot el que vulgueu, però en la nostra vida, aquest Déu amb el qual creiem i que és un Déu que inspira sempre per l'amor, per la bondat i per la llibertat, és un Déu que tota aquesta inspiració quedarà avortada, no arriba a terme si la persona no es deixa, i aquí ve la metàfora, embarassar-se de Déu. És com si Déu a cadascuna i a cadascú digués, tu et vols quedar embarassat o embarassada de mi?
I la diferència, perquè hi ha moltes metàfores que expressen el mateix, de vegades es diu som canals de misericòrdia, per exemple, i això voldria dir que Déu vessa la seva misericòrdia, el seu amor, la seva bondat, i que si no passa per les persones, doncs aquí no arriba. I és una imatge també prou potent o bonica. Però aquesta de l'embaràs jo crec que és una imatge encara més profunda, perquè un canal, en últim terme, el canal deixa passar, però el canal es queda igual, no? Quan passa, no sé si passa algun àcid corrosiu, es deu corrompre o es deu rovellar, però si no, passa aigua per un canal i el canal es queda igual. Un embaràs no té res a veure amb ser un canal, és tot una altra cosa. Un embaràs et transforma. Un embaràs biològic, doncs, si la cosa va bé, dura 9 mesos. Els embarassos teològics, doncs, potser duren 9 anys, on hi ha que en duren 80 i és al final de la vida que hi ha el part, diguéssim. Aquesta és la metàfora que ens ajuda a entendre aquesta primera paraula associada a la Mare de Déu en la tradició de l'Església, que és, nosaltres diem Mare de Déu, no? Que és una noció també molt curiosa que jo moltes vegades he hagut de defensar en debats amb persones atees que em diuen mira, encara que creguis en Déu, encara m'ho crec, però ara no em parlis de la Mare de Déu, perquè només falta que després d'intentar defensar la noció de Déu em diguis que té mare. Ja sembla una cosa absurda, no? Perquè dius, m'has estat intentant convèncer que Déu és l'horitzó d'intel·ligibilitat, de realitat i de tot, i ara em dius que té mare, doncs digue'm que ella és la dea, no? Però no em diguis que hi ha Déu i que hi ha la Mare de Déu, perquè això no es pot entendre de cap manera. Doncs bé, jo crec que això, lluny de ser un aspecte carca i superat i que posem també sota la taula que ens fa vergonya del cristianisme o del catolicisme, jo crec que és un dels aspectes que tenen més potencial de diàleg autèntic en la cultura contemporània. Per què? Precisament si ens quedéssim només amb Déu sense Mare de Déu, aleshores sí que seria una mena d'autoritat que tutela des de dalt. Però aquesta no és la tradició diu Déu i Mare de Déu. I amb aquesta interacció entre un Déu que no pot existir a la Terra si no és que li fem de mare, i això val pels barons també, per tant és una reivindicació d'una metàfora, en aquest cas femenina, que no és només per les dones, sinó que és per tothom que vulgui prendre seriosament aquesta proposta de Déu que diu et vols quedar embarassada de mi? I això no ho pots fer com un canal. Això vol dir que t'has de transformar. I aquesta transformació és única per cada persona. Déu no ve en genèric al món. No ve dient, mira, he passat per aquest canal com podria passar per l'altre. El que vol dir intel·ligibilitat del món, el que vol dir donar a llum la llum, el que vol dir ser fidel, el que vol dir ser creient i el que vol dir fer això realitat en l'espai i en el temps, això per cada persona i per cada instant i per cada moment de la vida és diferent. I per això m'ha agradat el del pensament divergent que deies abans, com intentant sortir dels motllos, i també el que has dit tu, Marc, intentar sortir dels motllos, però no només perquè està de moda o perquè és que això per mi és l'actitud religiosa més profunda. Si en l'experiència religiosa hi he trobat alguna cosa és la llibertat. I aquesta llibertat, o la convidada de llibertat, perquè no estic en camí cap aquí i me n'adono que, tot i que em puguin presentar com algú que dissenteix, però aquest vèncer les inèrcies i aquest viure de fe, que és en definitiva el que vol dir viure de fe, no? Viure sense estar agafat a cap realitat material que et limiti a tu o als altres la teva mirada sobre el món. Viure de forma que aquesta experiència de cada dia sigui una experiència nova. I aquesta proposta, que crec que és l'única que satisfà el cor humà, perquè tot l'altre et pot donar seguretat per un moment, però també t'asfíxia i també te'n canses i també penses, per això hem vingut al món, per repetir patrons, no? Per menjar i dormir, l'endemà tornem-hi. Aquesta possibilitat humana que és de veritat experimentar la vida com una aventura i com una cosa fora de patrons masclistes, de patrons feministes, si n'hi hagués, i de políticament correctes de qualsevol nivell, sinó com a peces úniques, que és la mirada que Déu té sobre cadascú i cadascuna és tu ets una peça única i amb aquesta peça única jo hi puc dialogar i amb qualsevol altra cosa no, perquè qualsevol altra cosa no reflecteix i no dona llum, diguéssim, el que és el teu ser imatge de Déu, d'aquest Déu que és amor i llibertat i que només pot interactuar amb nosaltres si nosaltres també ens atrevim a viure des d'aquest amor i aquesta llibertat. Com anem de temps? Sí, he fet els 3/4 però almenys al final, perquè el diàleg també serà interessant, però també volia lligar això que estic dient amb aquest llenguatge, perquè potser algú us sona una cosa que es diu la teoria queer. Sona això? La teoria queer és una cosa que avui en dia se'n parla, és una paraula anglesa que és amb Q, una U, 2 Es i una R, queer, no? Queer. I aquesta paraula és una paraula anglesa que vol dir, es pot traduir com a raret,
o com a, diguéssim, poc convencional. I aquesta paraula també es podria traduir en català, podríem fins i tot traduir-ho com a invertit o que va contracorrent, i és la paraula que feien servir en els anys 90 per insultar en els homosexuals, sobretot en els llocs de parla anglesa, en concret doncs, a Anglaterra. Com aquí de vegades es deien els homosexuals invertits, no? Perquè hi ha una direcció i aquests van en direcció contrària, una cosa així. Doncs bé, aquesta paraula, que es feia servir com un insult, queer, alguns dels activistes britànics homosexuals la van agafar i la van reivindicar dient el següent, dient: molt bé, ens dieu queer perquè no encaixem, no? Perquè ens sortim del motllo. Però el problema som nosaltres, que no encaixem, en aquest cas en el motllo heterosexual, o el problema és que hi hagi motllos. El problema és que no ens puguem concebre com a persones, sinó és etiquetant-nos d'una manera o d'una altra, i la de gènere doncs, és una d'aquestes etiquetes. Com seria un món on les persones ens féssim espai les unes a les altres, i ara tornarem al Sitsum, ens féssim espai les unes a les altres perquè fóssim cada una peça única? Com és això? Per què posa nerviós, per exemple, de vegades una persona que dius és que no sé si és home o dona, no? Per com va vestit, i això crea una inseguretat. Per què? Home, perquè si és home em relaciono d'una manera i si és dona d'una altra. No, és un patró això. No podríem tenir una mirada cap a l'altre que diguis el que m'importa és qui és aquesta persona en concret, no? A quin calaixet dels meus el col·loco per poder tenir... Jo, de vegades, abans ha dit la Mar que vaig, no només m'he fet monja en un moment que està poc de moda, sinó que vaig amb hàbit, i això em resulta interessant de vegades amb la interacció, perquè, clar, és una mica difícil per segons quins barons saber com s'han de relacionar, perquè no poden tenir com una relació de seducció, sembla que no sigui adequat, no toca, però al mateix temps tampoc sóc una monja tan vella que puguin dir, ai, la mongeta, i llavors és una cosa que descol·loca una mica i a mi, com a experiència subjectiva personal, em resulta interessant perquè em sembla doncs, que és molt important prendre consciència, que és molt fàcil no reconèixer aquests patrons, i jo crec que n'estic parlant del desig de no tenir-los i estic segura que en tinc, i per tant és una crida no a vosaltres, sinó és a tots i a totes, no? Per intentar identificar quines són les coses que ens ajuden a fer un món que s'allunyi d'aquí. I he dit, no seria bonic que ens féssim lloc els uns als altres en el caràcter únic de cada persona, i això evidentment té una aplicació directa amb el feminisme, quan es pensa el feminisme com les dones com una categoria homogènia, doncs les dones necessiten, a les dones els hi agrada. Jo no crec que el feminisme avanci fins al seu objectiu últim, que és d'alliberament, amb una etiqueta homogènia del que les dones volen, desitgen, poden o fan, sinó que em sembla que el més important del feminisme és poder reconèixer aquest desig que hi ha en el cor de cada persona, també en el cor de cada dona, de que li facin espai perquè ella pugui ser una peça única i que no hi hagi una exigència social ni unes barreres socials perquè la persona es pugui desenvolupar. I lligant això amb el que he dit abans del Tsimtsum, aquesta noció de creació com a contracció de Déu, aquesta noció lliga amb una altra cosa que és, ja no en diré més de paraulotes, però ara una altra que es diu pericoresi. Això és la paraula tècnica en teologia de la Trinitat per parlar de la Trinitat, de l'amor trinitari, se li diu amor pericorètic o pericoresi. I és una paraula grega que té peri, que tothom sap, no? Perifèria, vol dir al voltant, i llavors té això de coresi, que ve d'un verb grec que és coreo, i coreo és la mateixa arrel que hi ha a la paraula coreografia. No? Una coreografia és una dansa. Doncs una coreografia té grafia, que és escriure, i coreo. Una dansa és escriure a l'espai. Això és el que és una dansa. O sigui, és explicar una cosa, però no en paraules, sinó en moviments en l'espai. Per tant, una coreografia és escriure en l'espai. I aquesta paraula coreo vol dir espai, o fer espai. Llavors, pericoresi el que significa és que l'amor trinitari, per tant, la proposta d'amor que es pot fer a cadascun de nosaltres quan deixem sortir aquest nostre ser imatge de Déu és, si jo amb la Mar hi tingués... Clar, l'amor moltes vegades té un símil, diguéssim, que és estimar amb algú és desitjar que l'altra persona entri dintre teu o tu entrar dintre de l'altra persona. I això és un símil que ve de l'experiència eròtica, sexual, i a la Bíblia també el defensa aquest símil. Per exemple, hi ha el llibre del Càntic dels Càntics, que si el coneixeu utilitza un llenguatge eròtic explícit. Fins i tot els exegetes diuen que és un llibre que de fet era un text que no en un principi va ser fet per descriure una relació amorosa i després en la Bíblia es va incorporar per descriure la relació de Déu amb el seu poble.
Al monestir de Sant Benet hi havia una germana que ja es va morir fa anys i jo la vaig poder atendre els últims anys. Es va morir amb 100 anys. La germana Maria Lluïsa Ramon va ser la primera, després n'hi ha hagut una altra que també l'he atès i s'ha mort amb 100 anys al monestir. Ara la més gran en té només 97. Doncs la Maria Lluïsa Ramon, ella havia entrat al monestir quan tenia 15 anys. No, en el nostre monestir va entrar amb unes monges d'ensenyament i després va passar al monestir. I ella em deia, és que clar, jo quan vaig entrar al monestir de la sexualitat no sabia res de res. Diu, llegia la Bíblia i quan veia que hi havia aquest text amb el càntic dels càntics que parla de petons i de pits i de... Jo passava ràpid les pàgines i pensava, no sé qui ho ha posat això aquí a la Bíblia. Això era la seva experiència, deia ella, fins que en els últims anys de la seva vida, els últims 5 anys, es va quedar enllitada i no podia moure's del llit i va ser per ella, cadascú, ja us dic, són peces úniques i cadascú fa la seva trajectòria. La germana Maria Lluïsa Ramon va ser els últims 5 anys de la seva vida que, estant enllitada i sense poder-se moure, va entendre què significava aquest llenguatge a la Bíblia. I llavors jo, que acabava d'arribar de Harvard, perquè és quan havia entrat al monestir i venia de sentir tots els millors exegetes, em quedava embadalida escoltant a la germana Maria Lluïsa Ramon dient-me, clar, perquè quina és l'experiència humana més potent, més intensa, més forta d'això que en diem l'amor? Que no és aquesta quan un se sent atret amb un altre, doncs Déu ens està dient, jo em sento així atret per vosaltres. I això és una cosa que si l'entenguéssim, nosaltres ens transformaríem, i ella parlava amb tota la seva emoció, diguéssim, en l'última part de la seva vida. Doncs bé, dit que aquest llenguatge, per tant, metafòric, eròtic, per l'amor de Déu, és un llenguatge que la Bíblia el defensa i evidentment que és possible fer-lo servir i que és inspirador per moltes persones, la paraula pericoresi no la traduiríem amb això d'entrar dintre de, no? Que l'altre entri dintre meu o jo entrar dintre de l'altre, sinó que el que vol dir és estimar a la mar significa no desitjar que ella entri dintre meu o que jo entrés a dintre d'ella, sinó que significa fer espai al voltant de la mar. I això no sé si és veritat, Jan Bosco, però de vegades hi ha, no sé si a l'Àfrica passa, però potser és més de Llatinoamèrica, que tenen aquesta, diríem, costum de que quan una persona arriba amb un poblat li has de fer lloc, li has de preparar el camí. No sé si això hi ha persones, potser és més propi d'algunes narracions que ens han fet de Llatinoamèrica, que tu dius, ha de venir algú a veure'm, i abans que et vingui a veure has de sortir amb l'aixada a netejar la selva, diguéssim, el trosset per on ha de venir aquella persona, perquè si no, no et podrà arribar. Doncs aquest fer-li lloc amb algú, com a expressió màxima o la més autèntica o la més profunda del que vol dir estimar. A mi m'agrada aquesta noció de pericoresi perquè l'altra, tot i que ja dic que evidentment que també és legítima, però tu pots desitjar entrar dintre d'un altre o que algú entri dintre teu, això es pot fins i tot exercir en violència. No? I el tema de la violació doncs està clar que és un tema de primera línia per tot pensament i consciència feminista. És possible forçar aquest tipus de relació. Evidentment que no li direm d'amor, però el símil, diguéssim, permet pensar una violència perquè el desig permet fer-lo o exercir-lo en violència. En canvi, tu quan algú desitja entrar dintre teu o posseir-te en aquest sentit, no pots estar segura que això sigui amor. Però quan algú actua amb tu de manera que et fa espai perquè tu siguis, jo crec que aquí no hi ha dubte, que només es fa per amor. O sigui, això és un acte d'amor, diguéssim, robust, autèntic i amb totes les circumstàncies. I si algú te l'ha fet alguna vegada, si tu t'has sentit amb algú que et feia això, que et feia espai, no perquè vinguis cap a ell o cap a ella, sinó perquè siguis el que tu vulguis ser. Quan algú et fa això és la màxima, crec, expressió de l'amor. I això és el que Déu ens fa a nosaltres, ens fa espai perquè cadascú pugui ser. I en aquest ser pugui, diríem, donar a llum, la llum entenent, no només metafísicament i espiritualment, sinó de la forma més pràctica i més concreta. Aquest món que està inspirat, jo crec, per l'amor i per la justícia, que és Déu, i camina cap a l'amor i la justícia, que és Déu i que l'espera, ara mateix, si tu mires, jo crec que el que veus no és que prevalgui, no? Que el més prevalent sigui l'amor i la justícia, sinó que veiem violència, veiem injustícia, veiem desamor i veiem solitud i veiem tristesa. Doncs aquest món és aquest, el qual hem de fer néixer aquesta llum. I on aquesta llum, que només pot existir-hi si és a través nostra, recordeu el Gènesi, fiat lux, ho diu Déu, però fins que no arriba la resposta, en aquest cas en Maria, i amb aquest text de Maria d'Àgreda, Maria
i cadascuna i cadascun de nosaltres. Aquesta figura de Maria, que en l'Església no és una figura única per ser exaltada i col·locar-la en un estat d'excepcionalitat, sinó que és la figura que ens mostra el camí de la fidelitat o de la resposta a Déu més senzilla, més autèntica. I no pot ser altra que quedar-se embarassada i embarassat de Déu, transformar-se, passar la gestació dels mesos o dels anys que cadascú necessiti i parir. I això, que m'ho he deixat abans de dir, que us ho volia dir, el primer títol que nosaltres traduïm com a Mare de Déu, però que l'Església dona a la figura de Maria, en la seva versió grega, que és la del primer concili, el segle V, es diu Theotokos. I Theotokos, he dit que no diria més paraulotes, ja n'he dit una altra, però aquesta sí que és l'última. Theotokos, doncs té Theo, que vol dir Déu, i Tokos, encara aquí hi ha els departaments de ginecologia i obstetrícia, de vegades es diu tocologia. Que, no? Tokos vol dir parir. O sigui que, de fet, si traduíssim literalment aquest títol que l'Església ha donat a la Mare de Déu, que és Theotokos, ho traduïm com a Mare de Déu, però en realitat hauria de ser la paridora de Déu, la que pareix a Déu, perquè aquesta és la noció en el seu sentit més fort, és que Déu pugui existir a l'espai i el temps. Per tant, el nostre Déu, el Déu cristià, no és un Déu que s'imposi, és un Déu que ha fet espai, s'ha tirat enrere, ha creat un espai, evidentment que desitja, com deia la Maria Lluïsa Ramon, com un amant desitja la seva amada o la seva estimada, desitja amb tot el cor i amb tota l'ànima venir en aquest espai, portar-hi la llum, la justícia, la veritat i l'amor, però no hi entrarà si no és a través d'un acte lliure de cadascuna i cadascú, perquè cadascuna i cadascú som responsables d'una porció d'aquest món. I aquesta porció, Déu no hi existirà, l'amor, la llibertat no hi existirà si tu no li permets que existeixi. I no ho pots permetre dient, que passi, que passi. No? Jo em retiro i que passi. Ha de ser aquesta, diríem, transformació. Només pot ser des d'una transformació profunda de la persona i per això, en aquest context, diríem, de sentit de vida últim, és completament inacceptable que hi hagi qualsevol estructura social que impedeixi a les persones que puguin transitar aquest camí d'alliberament, que és també un camí de pariment. Fins aquí. Gràcies. Moltes gràcies, Teresa, també per fer la teologia intel·ligible, no? I que jo crec que això també és un gran repte i la xerrada d'avui ens l'ha posat a l'abast, no? I t'agraeixo molt les teves paraules, crec que són molt entenedores, crec que ens donen molta idea d'aquesta donar la llum com a presa de consciència, no? També jo pensava que hi ha el tema de la consciència, aquí no és rebre Déu de forma inconscient, sinó és crucial la posició que prenem. Però obro Jo tinc preguntes, però obro abans de res el debat i les preguntes de si algú vol comentar alguna cosa o fer alguna pregunta a la Teresa. Preguntes, crítiques, objeccions, ja hem dit que això era de pensament crític, s'hi val tot. Això de fer puesto en l'altre, amb tants milions com som, és possible? És utòpic. Perquè, esclar, fer puesto vol dir te'n retires per l'altre. L'altre també se'n retira per tu. És possible això pràcticament? Aquí veig la pregunta amb dos nivells. Un seria si el planeta està superpoblat. Anava per aquí. Això és un dels temes que existeixen avui. De fet, hi ha gent que defensa l'eugenèsia i que defensa el decreixement poblacional fins i tot forçat. Aquest no és el tema d'ara, però hi ha una congregació religiosa de Filipines que ja als anys 70 va denunciar, que ara trauré les farmacèutiques, però no era obligació. No era obligació, però als anys 70 va denunciar que hi va haver una campanya de vacunació a les Filipines que eren vacunes pel tètanus però que només es donaven a les nenes. I aquestes monges van dir, però si el tètanus l'agafa tothom, no? Nens i nenes, com és que només donen les vacunes per les nenes? Les van fer analitzar i en la vacuna hi havia la hormona gonadotròpica humana, que és l'hormona de l'embaràs. I això vol dir, si tu dones una vacuna amb els seus adjuvants d'alumini amb l'hormona gonadotròpica humana, la persona, en aquest cas la nena o la jove, fa anticossos contra l'hormona de l'embaràs. I quan es quedava embarassada, els anticossos feien que avortés. O sigui, era una vacuna esterilitzant
i era una vacuna que s'esterilitzava de forma forçada sense que les nenes ho sabessin. Us he dit dels anys 70, però ho he volgut dir perquè ara, fa un mes, vaig llegir un informe de la Comissió Episcopal de la Conferència Episcopal de Kènia que estava dient que a Kènia s'ha començat ara una campanya vacunant amb vacunes pel tètanus només a les nenes. De fet, a les dones amb edat fèrtil, des dels 12 anys fins als 45 anys o fins als 50. I això és un tema, vull dir que no és el tema d'ara, però que això és un tema i la Conferència Episcopal de Kènia ara ha demanat que es faci una anàlisi d'aquestes vacunes per veure si també tenen aquesta hormona gonadotròpica humana. Per tant, això seria un tema, i jo amb aquest tema estic completament en desacord, òbviament, que hi hagi aquesta, primer, esterilitzacions forçades és contrari a tots els principis de llibertat i d'amor i tot el que he estat parlant, però també soc contrària a que s'expandeixi una por de superpoblació. Per què? Totes les estadístiques que jo tinc i les que ara tinc al cap són de la Índia, les he estudiat en els meus doctorats de salut pública, diuen la millor manera d'evitar la superpoblació és educar a les nenes. I educar les nenes vol dir escolaritzar les nenes que a nivell mundial, i ara tenim a la Malala, que li van donar el Premi Nobel de la Pau, i que es dedica precisament a conscienciar dels milions o els milers de milions de nenes i de nens també, però comparat amb els nens encara moltes més nenes que no tenen accés a l'educació, i això vol dir no tenen accés a un futur on la seva vida pugui ser alguna cosa més, amb tot el respecte per ser mare i pel que això significa, només faltaria, però que la seva vida pugui obrir-se alguna cosa més. La millor manera d'evitar la superpoblació és educant, i l'exemple més clar que tinc és a Kerala. A Kerala tenia cada dona una mitjana de 10 fills i després que hi hagués hagut aquesta escolarització per totes han passat a tenir una mitjana de 2 fills i amb això no hi ha superpoblació perquè si cada parella en té 2 doncs la cosa es queda igual, però de cap manera forçat. No sé, vostè no anava per la superpoblació per això? Molt bé, doncs anava per això de fer espai. Miri, un matrimoni. A ell li agrada dormir amb la finestra oberta i en ella tancada, que té fred. Si ell tanca la finestra per la seva dona, la dona té l'espai. Si ell obre la finestra, ell té l'espai, però la dona no. O sigui, en aquest sentit, això és un exemple, però en aquest sentit, com pot ser que puguis cedir espai perquè l'altre sigui i tu et quedes sense cedir? Són compatibles cedir espai un i l'altre? Aquí l'exemple que m'està posant és el mateix que expliquen de Simone Weil, que és aquesta filòsofa francesa. Això ho explica ella dels seus pares, perquè deia quan venia al menjar a taula, però els seus pares ho feien més malament que aquest exemple que m'ha dit vostè, deia venia al menjar a taula i com que al meu pare el que li agradava més era la cuixa de pollastre, li donava la cuixa a la mare, i com que a la mare el que li agradava més era la petxuga, li donava la petxuga al pare, amb la qual cosa tots dos menjaven el que li agradava menys. És a dir, està clar que a la pràctica, doncs això que jo he anunciat com una teoria, vol dir una sensibilitat per la realitat de l'altre que, com jo ho entenc, lluny de ser anul·lar-se mútuament, quan jo la tinc per tu i tu la tens per mi, el que està generant és una relació, aquesta relació pericorètica, però és molt important el que he dit, perquè aquesta relació pericorètica és la que, segons la teologia trinitària, que és la teologia de Déu, com és Déu, com viu Déu, què podem saber de Déu, és una donació total, no és un entremig, no és un càlcul de dir meitat tu, meitat jo, que això ho fem molt avui en dia, no? Com dir, la felicitat s'obté en la justa mesura i per tant, doncs ara guanyes tu, ara guanyo jo, no? Com una cosa una mica comercial. Bueno, això no és la inspiració catòlica o cristiana, per això he dit cadascú ha de trobar la fórmula. Jo no li puc donar fórmula com ha de comportar-se vostè amb la seva senyora, però el que està clar és que jo sí que li puc dir que amb això que estic comentant la convidada no seria a buscar un terme mig i una cosa més o menys equilibrada amb aquest criteri mig comercial, sinó a atrevir-se a aquesta radicalitat de l'amor com vostè l'entengui. Llavors passa una cosa que es diu una meravella, que és que l'Esperit Sant arriba i fa coses. Però en aquest sentit, diguéssim que la donació total, quan Jesús, en l'Evangeli de Joan, per exemple, diu és que a mi tot m'ho ha donat el Pare, que dius, bueno, home, però alguna cosa tindràs tu. Aquesta radicalitat d'atrevir-se a despullar-se del tot, a reconèixer amb una nuesa davant de l'altre, que no és unes mitges tintes, sinó que és una donació total. Jo crec que això és l'únic que genera un mecanisme que llavors no és
compatibilitzable o comptabilitzable i fins i tot potser formulable en paraules. No? Quan parlem de teologia, parlem d'una cosa, quan parlem de Déu, que Tomàs d'Aquino deia: les paraules sobre Déu sempre són insuficients. Llavors un diu, home, doncs per què hem vingut a perdre el temps aquí en aquesta conferència? Perquè si són insuficients vol dir que per més que en parlis, mai les paraules podran copsar qui és Déu, què és Déu, ni acostar-s'hi, diguéssim. Jo crec que això és veritat, perquè si la teologia alguna cosa ha de tenir clara és aquesta incommensurabilitat de Déu, i que després us diré una cosa ràpidament, ja la dic ara, que Sant Agustí deia: però és que com més et fixes en la incommensurabilitat de Déu, més t'adones de la teva pròpia incommensurabilitat, que nosaltres hem estat fets a imatge de Déu. Agustí deia capax Dei, capaços, capaces de Déu, vol dir que com més m'adono de la insondabilitat de Déu, que Déu no és un objecte, que és un subjecte, per tant, no el puc objectificar en el meu cap i tenir-ne una imatge clara i distinta, això, la mirada que dirigeixo llavors cap a mi mateixa i cap a les persones que m'envolten, també és capaç de reconèixer aquesta insondabilitat, aquesta necessària divergència que respecta al ser de cadascú com a ser únic. Aleshores, dit això, Sant Tomàs deia: les paraules sobre Déu sempre són insuficients. Però llavors per què feia teologia ell i per què crec que podem fer teologia avui? És perquè hi ha una segona part d'aquesta frase. Sempre són insuficients, però la segona part diu: no són mai indiferents. És insuficient dir que Déu és bo, però no és indiferent dir que és bo o dir que és castigador, que és jutge. Quan jo dic que Déu és bo, que és compassiu, que és alliberador, que és proper, que és company de camí, i si ho digués en femení, que és companya de camí, que és alliberadora, quan jo parlo de Déu en femení, això no copsa Déu en la seva essència, evidentment que no, però no és indiferent. No és el mateix que jo faci servir un llenguatge alliberador o un llenguatge castigador. No és el mateix que jo faci servir un llenguatge masculí que un llenguatge femení. No és indiferent, és diferent. I és molt diferent i crea unes ressonàncies molt diferents. Però és obvi que en cap cas el llenguatge no està encapsulant a Déu ni fixant-lo d'una forma que pugui ser quantificable o que pugui ser delimitable d'una forma absoluta. Per tant, la resposta, diguéssim, fa referència també, només breument, podria anomenar aquí una altra noció que és la noció de llibertat, que de vegades es fa servir una noció de llibertat que sembla que sigui una noció neutra, que bastant normal, que no tingui una càrrega ideològica per entendre'ns, i és quan diem la meva llibertat acaba quan comença la teva. No que això es diu de vegades? I sembla bastant normal, no? Dius, home, això és bastant pacífic, no? La meva llibertat vol dir que jo et respecto els teus drets i et respecto qui tu ets. Però, en realitat, aquesta noció, la meva llibertat acaba quan comença la teva, és una noció competitiva de la llibertat. És una noció territorial de la llibertat. Vol dir que si jo vull expandir la meva llibertat, tu l'hauràs de limitar, o si no, allò que deia vostè abans, diu, escolti, aquí no n'hi ha per tots, no l'estic interpretant, que no, però una mica, diu, perdoni, però si vostè vol expandir la seva llibertat, l'altre l'haurà de reduir, no? I si no la redueix és que la desplaçarà i la reduirà amb un altre que estava posat al costat, no? Aquesta noció, que la tenim molt endintre, per això he dit, de vegades diem, la meva llibertat comença on acaba la de l'altre, és la millor, més neutra definició de llibertat, però n'hi ha una altra, que no, ara no citaré la cristiana, que relaciona la llibertat amb la veritat, l'Evangeli de Joan, o la llibertat amb l'amor, Sant Agustí, sinó la definició de la tradició anarquista. Els anarquistes diuen, jo no seré lliure fins que totes, no siguem lliures. Això és molt diferent. Això és una manera molt diferent, una antropologia molt diferent. Si jo estic convençuda que jo no seré lliure fins que totes no siguem lliures, aquest cedir cap a l'altre es transforma en el meu imaginari i en el que jo entenc, perquè no és un cedir espai propi, sinó que és un dir, és que potser el que jo soc no és el que soc, sinó el que seré. El que jo soc no és una cosa fixa i ja feta i tancada i delimitable, sinó que és una possibilitat de ser, que jo actualitzo precisament quan em relaciono amb l'altre d'aquesta manera que potser jo puc aprendre a dormir d'una altra manera, o baixant a la concreció del seu exemple. Però m'estic explicant amb això? I hi ha una altra cosa que encara potser ho acabarà d'il·lustrar. Un segon, una cosa que acaba d'il·lustrar això, la meva llibertat acaba... Jo diria que això que vostè predica potser ho relaciono amb l'Evangeli el següent. Negar-se a un mateix. O sigui, en aquest cas de la finestra, que és una cosa així, jo em nego a mi mateix i encara que em fastigueja dormir amb la finestra tancada, per satisfer a la dona
li deixo tancada. Llavors Però aquí, llavors em nego a mi mateix. i llavors aquí per sortir al pas del que estan pensant totes les feministes de la sala, de dir horror, perquè ara, no, això normalment vol dir tots ens neguem i la que s'acaba negant és la dona, diguéssim, ara no tinc temps d'explicar-ho, no? Però aquí hi ha una lectura superficial que és sociològicament inacceptable i que a més doncs, ha passat al llarg de la història, que és aquest emfasitzar la negació d'un mateix i acaben sent les persones que la societat valora menys les que ho fan i les altres no, però després hi ha un sentit més profund que jo l'aplico amb el que entenc, però ara ho provo de dir-ho curtet. Jo entenc que la societat patriarcal no és la societat que els barons han fet en contra de les dones. Perquè jo crec que si això fos la realitat de la societat patriarcal, el que els barons han fet en contra de les dones, la meva pregunta òbvia és i per què ens ho hem deixat fer les dones? Doncs perquè les dones hem estat més febles. Jo no m'ho crec que les dones siguem més febles que els barons, ni a la història ni avui. Jo crec que la societat patriarcal, aquesta és la meva postura personal en el feminisme, és la societat patriarcal que existeix i que crec que la nostra encara ho és, tot i que menys que d'altres, però que ho és. La societat patriarcal jo crec que és la societat que hem fet i que mantenim junts i juntes les dones i els barons en tant quant les dones i els barons ens comportem a la vida adulta en continuïtat amb el patró de subjectivació infantil, que és el patró que té a la mare com a figura de referència. Si tenim a la mare com a figura de referència, en la vida adulta les dones ens comportem maternalment o com a mares i els barons es deixen cuidar per aquestes dones. Ho he dit massa ràpid o s'ha entès, això? Ai, menys mal. Perquè, és a dir, jo crec, perquè això no es pot dir tan ràpid, però que en la infantesa, o sigui, en el feminisme hi ha moltes versions i hi ha moltes autores que creuen que els estereotips de gènere, de la dona que estima més i l'home que és més lliure, els estereotips de gènere són culturals, només, que algú se'ls ha inventat i que el dia que ens n'adonem d'això els podrem eliminar i aquí ja s'haurà acabat la història. Jo crec que, òbviament, que són culturals, però jo crec que no són només culturals, jo crec que tenen un punt de partença, però que tinguin un punt de partença transcultural, ara intentaré explicar-ho això, però ràpid, que tinguin un punt de partença transcultural, per mi no vol dir que els haguem de mantenir al llarg de tota la vida, perquè per mi la vida és precisament trencar amb aquest punt de partença. Anem bé? Segueixo un moment amb això? Llavors, quin és el punt de partença transcultural? És que tant nens com nenes, tant dones com barons, naixem d'una dona. No hi ha una simetria. Podria ser que fóssim una espècie biològica que els nens neixen dels homes, dels barons, i les nenes de les dones. Això seria com una simetria dicotòmica, però una simetria. Però a l'inici hi ha una asimetria. Hi ha una dona i d'aquesta dona neix la nena i neix el nen. I aquí, que tampoc tinc temps d'explicar-ho, però els estudis que he fet amb la veu de la mare mentre dura l'embaràs i quan els nadons acaben de néixer, hi ha uns estudis de l'any 84 de la revista Science que demostren que els nadons acabats de néixer, quan encara no han sentit la veu de la seva mare a fora extrauterinament, la saben reconèixer. I la saben reconèixer, a més, amb una capacitat que té la veu de la mare que no l'han sentit mai a fora, però clar, porten 9 mesos sentint-la per dintre. Té la capacitat, aquella veu materna, de canviar el patró de succió d'un nadó acabat de néixer. Lo normal del patró de succió és que faci com el Guille de la Mafalda, sabeu, els còmics de la Mafalda, que quan es posa nerviós fa unes xumades que se'n diuen succió paroxística, una salva de succions i després es queda tranquil. Això és lo normal dels nadons. Doncs aquests investigadors ja l'any 84 van connectar el xumet dels nens a un medidor de pressió i van posar en aquests nens la veu d'una dona que no era la seva mare. Quan els nens sentien la veu d'aquesta dona, xumaven amb la seva normalitat. Quan de cop els nens xumaven per casualitat, feien un patró binari, feien i una pausa, s'obria un caset amb la veu de la seva mare, de veritat. S'entén la cosa? Llavors, la cosa és un experiment de condicionament simple, pavlovià, per veure si aquests nens en el termini breu de 24 hores, perquè les mares només els van deixar 24 hores sense exposar-los a la seva veu real, extrauterinament, en aquest període de 24 hores, a veure si els nens aconseguien canviar el seu patró de succió espontani. I els nens d'aquest estudi començaven succionant paroxísticament, que és lo normal, i al cap d'unes hores, depenia, alguns ho feien en 4 hores i d'altres tardaven més, però al cap d'unes hores aquests nens passaven a succionar així.
patró binari, esperant sentir la veu de la mare, que només la sentien quan succionaven així. I si succionaven seguit, que és lo normal, sortia la veu de la mare número 2, però no de la seva mare. S'entén, no, aquest experiment? N'hi ha molts d'aquests, molt breument, però és que quan parlo de lo del feminisme, si no s'explica bé això, queda... Us sona un fisiòleg que es diu Konrad Lorenz? Va ser Premi Nobel de Fisiologia als inicis dels anys 20 perquè va demostrar una cosa que es diu imprinting in ovo. Imprinting in ovo vol dir que el senyor Konrad Lorenz, un fisiòleg alemany, va agafar ous d'ànec i no va deixar que els ous d'ànec els incubés la mamà ànec, diguéssim, sinó que els incubava ell. Els posava, els escalfava i ell cada dia els hi parlava en els ous. Quan van néixer aquells aneguets, el normal és que hi hagi la mamà ànec a davant i tots els aneguets fent fila a darrere, no? Això és una imatge que tothom té. I pum, es tira l'aigua a la mamà ànec i els aneguets a darrere. Doncs la mamà ànec es posava al davant i feia quac, quac, i els aneguets no li feien ni cas. El Konrad Lorenz es posava al davant i els deia, apa, nois, tots a l'aigua, tots en fila darrere del Konrad Lorenz. Ell va demostrar l'imprinting in ovo. I això vol dir, com és, aquell ou no té còclea, no té... Les cèl·lules, cada una de les cèl·lules té una membrana, i aquesta membrana que té la cèl·lula està feta de fosfolípids, de polisacàrids i d'àcid hialurònic, exactament igual que la membrana timpànica. Cada cèl·lula, quan érem una sola cèl·lula fecundada, aquesta cèl·lula ja estava vibrant amb els harmònics de la veu de la nostra mare. I això vol dir que la veu materna té una capacitat d'influir en la persona i en la seva fisiologia que va molt més enllà de la part, òbviament, verbal i de la part raonable o racional. Ara torno amb això perquè es podria il·lustrar molt més això de la mare, però és per entendre que per més que el pare estigui present, i és molt important que el pare estigui present en aquest entorn familiar primer, per més que estigui present, aquí no hi ha una simetria, no és el nen equidistant entre la mare i el pare, això és una cosa sabuda. En la primera infantesa, la figura preeminent és la mare. I fins i tot hi ha una filòsofa contemporània, que és la Júlia Kristeva, que ens diu la, diríem, violència de gènere té una, diríem, no una explicació, perquè evidentment això és inexplicable en el sentit d'injustificable, però com és, es pregunta ella, que en les cases de dones maltractades, i jo això ho he pogut viure a Boston, que hi vaig treballar aquest exemple, quin és el sentiment predominant de la dona maltractada que arriba a un lloc d'acollida i d'ajuda. Ho sabeu? El sentiment predominant. Algú ha dit culpa. Aquest és el sentiment predominant, la culpa. I això no té cap sentit, perquè si tu t'han agredit, el teu sentiment predominant hauria de ser la indignació. A tu t'han fet una injustícia, no? Com és que tu et sents culpable? I això passa als Estats Units, passa aquí a l'estat espanyol, a Catalunya, passa al Japó, passa a través de les cultures, que el sentiment predominant de la dona que l'han agredit és la culpa. I expressions com dir, és que jo ja ho hauria d'haver anticipat. Quan avui he arribat i he fet aquell cop de porta, jo ja hauria d'haver sabut que anava de mal humor, no li hauria d'haver dit. Això és la realitat, I al mateix temps, quin és el sentiment predominant del baró quan el baró acompanya aquesta dona? Doncs jo també m'hi he trobat, perquè molts casos de maltractament no és una relació que només sigui maltractament. Ja ho sabeu que moltes vegades hi ha un cicle de maltractament seguit d'un demanar perdó i d'un renovar les promeses d'amor etern, i aquí es crea una, diríem, relació molt difícil de vegades de trencar perquè hi ha aquesta ambigüitat. Doncs bé, quan el baró acompanya la dona en aquest centre d'atenció a la dona maltractada, i amb això m'hi he trobat, un baró dient-me a mi, doctora, perquè jo llavors estava com a metgessa allà, doctora, vostè no té ni idea de com m'estimo jo amb aquesta dona. Si jo li he fet això, i no ho negava, que ho havia fet ell, si jo li he fet això és perquè a mi algú m'ha fet una cosa pitjor. O sigui, el sentiment d'aquest home era indignació. Ell estava indignat, amb consciència que amb ell li havien fet un greuge. I ella estava culpabilitzada. Això no té cap lògica. Júlia Kristeva diu, això només ho podem entendre si ens remetem en aquest paper de referent que juga la mare en l'univers infantil, i per això és tan important trencar amb aquest univers infantil i amb la societat patriarcal, que és un reflex d'aquest univers. I Júlia Kristeva diu, per exemple, tots els que estem en aquesta sala hem tingut de petits un cos, i ella ho concreta amb el cos, un cos de dona per satisfer les nostres necessitats tant físiques com emocionals. I pots dir, bueno, per què no hi poses un cos de baró? Molt important qui sigui, però per més que li posis no tindrà pits que els hi surt llet.
Doncs això que hi hagi uns pits que els hi surt llet i que fan l'acollida, diguéssim, física, l'escalfor, el nodriment i, a més, l'acollida emocional que va associada amb aquesta tranquil·litat o aquesta pau, això, que és una cosa excel·lent i meravellosa, es converteix, si no hi ha un trencament a la vida adulta amb aquest patró infantil, es converteix en un patró reconegut també en sociologia, que és, en moments de crisi, les dones en tenen la culpa. No se sap com es fa això, però en tenen la culpa. Per què? Doncs perquè no han fet el que havien de fer. Les dones es controlen, els cossos de les dones es controlen sociològicament en els períodes de crisi d'una forma més intensa que en els períodes que no ho són. I dius, però si aquesta crisi és econòmica, no té res a veure amb les dones. No tindrà a veure amb les dones, però aquesta societat encara infantil, encara que no ha trencat amb la part de subjectivació infantil, col·loca a les dones com a boc expiatori en les diferents crisis de la història. I això ho estem veure, ho hem vist al llarg de la història amb diferents persecucions de bruixes, el que això ha significat. Això, per exemple, s'ha concretat a Tanzània, que no sé si ara encara hi és, però fa uns anys, el The Independent, un diari anglès, va, publicar el número de dones mortes acusades de bruixes a Tanzània, i això era un número equivalent al que se suposa que hi ha hagut en la persecució europea. I ell, l'autor d'aquest article, considerava això relacionat amb el fet del desmantellament de la societat tradicional a Tanzània. Això seria una tesi que també ens portaria lluny. Però per acabar aquest pensament, si és que és veritat que hi ha una subjectivació infantil que subjectiva en les nenes en continuïtat amb la mare i en els nens en discontinuïtat, perquè si tu tens de referent a la mare, la nena pot dir, jo quan sigui gran seré com ella. I el nen no pot dir, jo seré com ella, perquè el nen no serà mare, no tindrà, diríem, embaràs. Jo us he intentat animar a que tots el tinguéssiu, però si no, des d'aquest punt de vista biològic, el nen es percep com a diferent d'aquell referent de la infantesa que és la mare. M'estic explicant amb això? Aleshores, seguint això, la nena, la seva individuació infantil queda com jo sóc més jo, com més en continuïtat estic amb la persona que estimo. I el nen, jo sóc més jo, com més en discontinuïtat estic amb la persona que estimo. La societat patriarcal s'equivoca quan diu les dones estimen més que els barons, perquè estar en continuïtat, sentir-te tu quan estàs en continuïtat amb la persona que estimes, això no és estimar més. Això és tenir por a la solitud. I la societat patriarcal diu els barons són més lliures que les dones, però ser més lliure en el sentit de sentir-te més tu, com més distància clara tens amb la persona que estimes, això no és ser més lliure, això és tenir por a la dependència. M'estic explicant amb això, és que ho estic dient molt ràpid i sense exemples. I tot això no ho he dit perquè sí, ho he dit perquè això del negar-se a si mateix, que pot tenir lectures molt negatives, jo ho aplico en què? En lloc d'emfasitzar que les dones estimem més, que som més curoses, que tenim, i emfasitzar que els barons tenen alguna característica de major llibertat, jo crec que el repte que tenim, i cadascú evidentment tindrà la seva opinió, però jo crec que quan creixem les persones és quan les dones ens enfrontem en aquesta por a la solitud i per tant no ens veiem com a les cuidadores, sinó que som capaces de sortir d'aquest rol, i quan els barons perden la seva por a la dependència. Jo crec que l'amor i la llibertat, ho he estat dient durant tota la xerrada, són indissociables, que no pot existir un ésser humà que estima més del que és lliure o un que és més lliure del que estima. Que Sant Agustí diu, estima i fes el que vulguis. Amor i llibertat no es poden separar. Si tu tens un buit d'amor, tens un buit de llibertat, i tu no pots dir que jo estimo tant que perdo la llibertat, sinó que això va junt. En canvi, sí que pots tenir un increment de por a la solitud i llavors crear una relació de dependència, un increment de por a la dependència i no ser capaç d'obrir-te en una relació perquè tens por que et prenguin el teu espai. Només, encara esteu molt cansats? Sí, però només un exemple perquè és que ara pateixo perquè estic explicant una cosa que normalment dura 2 hores i penso que es pot molt mal entendre, però potser perquè s'entengui bé, un acudit, perquè s'entengui bé, és un spot publicitari que van fer, jo no sé si a l'estat espanyol es va fer perquè jo no estava aquí en aquell moment, jo el cito d'Anglaterra, un spot publicitari que les feministes britàniques el van denunciar i van intentar que el traguessin de la televisió. I era un spot que es veia el següent, es veia una noia vestida amb un vestit rosa, una cavallera rossa, com una princesa, baixant per un prat de color verd, hi havia un riuet, una mica de música i de sobte es trobava un gripau.
i agafava el gripau, feia cara de fàstic, no? Això és com tot l'imaginari dels contes de fades, la princesa, el gripau, i ja tothom està imaginant si li fa un petó es tornarà com un príncep. Bé, doncs juguen amb això, al final la princesa li fa el petó en el gripau i el gripau es torna amb un príncep una miqueta més alt que ella perquè la cosa quedi bé. I el príncep, un cop existeix com a tal, l'agafa per la cintura a la princesa, se l'acosta i li fa un petó. I quan el príncep li fa el petó a la princesa es converteix en una llauna de cervesa. I el príncep se la veu. Això era l'anunci. I per això aquesta irritació de les feministes britàniques. Bé, doncs per què el cito jo ara l'anunci? El cito perquè jo crec que la societat patriarcal la mentida que té és construir aquest imaginari de príncep i princesa i dir que la parella és el príncep i la princesa. En la realitat, el que ens trobem les persones és que si tu vas de princesa, o sigui, de dona que ha acceptat l'estereotip de la feminitat, el teu partner, la teva parella, no és el príncep, és el gripau. I si tu vas de príncep, la teva parella no és la princesa, és la llauna de cervesa. S'ha entès, això? Ai, que bé, sort. Perquè no... Bé, doncs ja. Per tant, només... Perquè s'entengui llavors que aquest negar-se a si mateix, jo sí que el defenso, o sigui, estic a favor, però en aquest nivell, no? Que tu, aquest estereotip que et defineix com a persona d'una certa manera, si vols viure aquí dintre pots passar-hi tota la vida, però tu no et sentiràs bé. A més, les parelles, si ets un home, et sortiran gripau, si ets una dona, al revés, com ho he dit, si ets una dona et sortiran gripaus, si ets un home et sortiran llaunes de cervesa, i només quan trenques aquest motllo, que és, com jo entenc, el negar-se a si mateix, que no és diríem, menysprear-se, que no és un anar en contra de la pròpia llibertat, és un no estimar-se, un no valorar-se, tot això ho considero completament allunyat del que m'inspira la fe i la fe en Déu, sinó que és un atrevir-se a sortir del motllo. Llavors sí, però per atrevir-se a sortir del motllo t'has de negar tu mateix, i només perquè s'acabi d'entendre això, la subjectivació infantil jo la relaciono amb el capítol 3 de l'Evangeli de Joan, quan hi ha una escena entre un personatge que es diu Nicodem i Jesús. I Nicodem, que és un savi de la llei i un home ja madur, se'n va veure Jesús de nit, perquè té por que s'hi va de dia encara veran que se'n va parlar amb aquest marginal, i va de nit i tenen una conversa molt carregada teològicament. I una de les coses d'aquesta conversa més importants és quan Jesús li diu a Nicodem: és que no ho has entès, s'ha de néixer de nou. Això és l'expressió, s'ha de néixer de nou. I Nicodem, que no ho entén, diu: com pot ser que un home adult torni a entrar dintre de la mare? I Jesús diu que no és amb la mare. No? Has de néixer de l'aigua i de l'esperit. I aquest néixer de l'aigua i de l'esperit, això no és res en contra de les dones, ni de la maternitat, ni de la mare, sinó que jo crec que és precisament el que qualsevol feminisme necessita reconèixer, i això històricament ja ha passat moltes vegades, que és que aquest rol de mare no pot ser el que defineixi el que és una dona. I que aquest associar-se en el rol de mare amb tot el respecte i tota la valoració que també necessita en molts àmbits, però el que no pot ser és que la dona quedi limitada o reduïda o definida per aquest rol de mare. I quan la dona surt d'aquest rol i entra a dintre del que és ser peça única per ella, aleshores tant ella com les seves interaccions tenen l'oportunitat de ser alliberadores. Sí. Moltes gràcies. Perdó, encara un. Sí, ja devem... Sí. Amb el micro, però ja acabem. Aquesta idea de Déu, la gent que tenim una certa edat, jo en tinc 66, hem estat educats amb una idea... Se sent bé? Sí, sí. Una idea de Déu home físic. Ara sí, que és diferent. Tu poses un Déu que parla en femení, que parla en masculí. Jo ara estic en un punt de creença de Déu com a energia universal, que no té cos físic i no és un home. Què em podries dir? Una mica per saber, com és l'imatge del teu Déu perquè jo pugui entendre? A mi em va bé la idea d'energia universal, de Déu com a energia divina, que dona llibertat, que dona llum, que dona tot en positiu. Doncs aquí jo la meva, diguéssim, espiritualitat està sobretot inspirada pel text bíblic, que és aquest text que he volgut presentar amb les seves contradiccions però amb la seva riquesa. Evidentment aquí Déu és força, Déu és onada, Déu és una àliga que passeja els seus aguilons, Déu és una font, Déu és aigua, Déu és camí, Déu és porta, totes aquestes metàfores hi són, i jo crec que és essencial tenir-les totes. És a dir, que
el que per mi és més important, i per això he dit que les paraules sobre Déu sempre són insuficients, no és trobar la metàfora correcta, ara ja la tinc, no? Energia, sinó ara energia, tu et dinamitza, diguéssim, aquesta part més positiva teva, doncs continua amb l'energia, però no t'espantis si d'aquí uns anys dius, ara l'energia ja no em funciona, no? Ja no és... Per què? Perquè cap paraula sobre Déu, tampoc la paraula bíblica, això seria prendre la paraula bíblica com una idolatria, si la fixéssim i diguéssim, aquí està Déu, no. Això no ens ho permet, diguéssim, la noció de fe viva. I el que és sempre una realitat que et desconcerta, que et fa anar més cap enllà. Això en el text bíblic està expressat amb una també metàfora que és la de l'homo o la dona, mulier, viator. I viator és de fer via, no? Sempre fent via. I en l'Èxode es parla dels israelites que van de campament en campament. I això què vol dir? Doncs que no hi ha una cosa estàtica. Hi ha un relat molt important en aquest sentit, que és quan el manà, sabeu, el manà que cau del cel, és perquè els israelites vivien l'esclavatge i no estaven contents, estaven oprimits. Però quan passen al desert, que és aquest espai d'alliberament, però és el de l'embaràs, o sigui, no és ja tot fet, sinó que tu t'has d'implicar. L'alliberament no te'l fa Déu i tu ets passiu. Sant Agustí diu, home, podem dir avui, dona, has estat fet sense tu, però no seràs salvat sense tu. Tu has nascut i tu no t'ha preguntat ningú res. Home, clar, si no existies, no? Però ara, aquest nou naixement, aquest naixement des de dalt de l'aigua i de l'esperit, de què parlava, aquest naixement, tu ets l'actor, tu ets el subjecte. Déu et dona suport, Déu et fa espai, i aquest fer espai no és broma, perquè si no te'l fes no el tindries. Si Déu no ens fes espai, el món seria cadena causal, serien causes i efectes, perquè això és el que és la matèria. Aquí hi ha algú que fa espai i crea l'esperit. I l'esperit és l'espai de la llibertat. I aquest espai, Déu te l'està mantenint a cadascú de nosaltres, l'està mantenint concretament per cadascú. No és una energia cega com jo m'ho imagino, no? Com jo ho entenc. Per tant, això és fonamental, que Déu és el nostre fonament, que això no és una rivalitat amb Déu, però el que fa Déu per cadascuna de nosaltres és espai, i ara aquest espai és teu. I ets tu, qui en aquest espai decideixes si vols deixar-te inspirar per això, si vols bloquejar-ho, si et vols tornar a ficar dintre d'una caixeta, diguéssim, o vols viure com a peça única. Moltes gràcies a tothom. Agraeixo especialment a la Teresa l'explicació. Jo aprofito la vinentesa per recomanar el llibre que ella mateixa va publicar, que es diu Dones, Espiritualitat i Canvi Social, que és un diàleg amb una monja budista que es diu Karma Alexe Somo, que és un llibre publicat per una editorial budista, per tant, promovent aquest diàleg interreligiós, i on ella, en certa manera, explica d'una forma molt entenedora això mateix que ens explicava, o d'una forma similar a això que ens explicava ara. Jo crec que és un bon llibre per tots aquells interessats en aquest tema. Jo simplement vull agrair a la Teresa el seu clam per ser conscients de tot allò que ens condiciona, d'aquests patrons en els quals vivim, i per fer aquesta crida a la llibertat com a presa de consciència, com aquest gest de deixar-nos embrassar per l'altre. I us convido molt amablement, us animo a assistir a totes les conferències del cicle, que jo crec que una a una i cadascuna d'elles de forma especial ens obriran un nou món i ens permetran entendre una mica millor aquest univers femení i feminista de les religions. Moltes gràcies per tot. Gràcies a Africat i gràcies a la Teresa. Gràcies.